Gràcies, vicepresidenta, diputades, diputats. Hi ha una forma de violència institucional que sovint passa desapercebuda, que és la crueltat burocràtica. Avui som aquí perquè el dret a morir dignament, una conquesta de la llibertat i de l'autonomia personals, està sent segrestat als despatxos judicials per motius estrictament ideològics. Davant de les esmenes a la totalitat, no ens enganyem. Vostès no ens venen a parlar de drets, venen a imposar el seu dogma a tota la societat. I vull començar per trencar el mite de la manca de garanties. S'omplen la boca parlant de garanties per emmascarar el que veritablement busquen, que no és una altra cosa que el bloqueig de l'exercici del dret. L'eutanàsia és la prestació sanitària amb més controls de tot el nostre sistema. La persona ha passat pel metge responsable, ha passat pel consultor i ha passat per una comissió independent. I el que volen no és seguretat jurídica. És una cursa d'obstacles infinita per qüestionar de manera indefinida als jutjats l'exercici del dret a morir dignament, perquè vostès confonen el dret a la tutela judicial efectiva amb el dret a la dilació indeguda, que no és exactament el mateix. Aquesta és una reforma, doncs, per garantir el dret a la justícia del titular del dret, perquè la justícia ho és més quan es fa amb celeritat. I aturar judicialment una eutanàsia amb aval mèdic no és un acte neutral. És a la pràctica crueltat judicial i una tortura de la dilació. Per això proposem portar al Congrés aquesta modificació legislativa que pivota fonamentalment entorn a tres elements. Instància única al Tribunal Superior de Justícia, perquè la dignitat no pot esperar en una llista de reproducció infinita de recursos, terminis exprés, perquè una justícia que arriba quan la persona ja es troba en agonia no és justícia, i mesures cautelars sota control per evitar precisament que entitats externes, com les que acostumen a fer-ho, s'apropiïn d'una vida que no és la seva. Vostès pateixen la paradoxa del fanatisme. T'obliguen a néixer i t'impedeixen morir amb dignitat, però es desentenen de tot el que passa entremig. Els importa la vida com a concepte abstracte, però els és absolutament igual com malvisquin les persones reals. Vostès parlen de protegir la vida, però el que volen de debò és segrestar la voluntat. Davant del seu intent de control, cal recordar les paraules d'un dels pares del liberalisme polític al que aquest matí, jo ho dubto, però aquest matí vostès mateixos deien pertànyer, en John Stuart Mill, que deia sobre ell mateix, sobre el seu cos i la seva ment, l'individu és sobirà. Mill tindria molt clar el que votaria, sense cap mena de dubte. Aquesta sobirania és la que volen destruir amb els seus recursos abusius. No acceptarem que el cos d'una persona malalta esdevingui un camp de batalla per imposar la seva agenda ideològica, perquè el projecte no va de cuidar les persones, va de controlar els cossos. I mirin, per això precisament volem protegir el dret a marxar en pau, sense jutges que arribin tard, sense tercers que s'apropiïn d'una vida que no els pertany. Catalunya no acceptarà més agonies forçades. Si una persona lliure i racionalment ha sospesat i decidit el sentit de la seva vida, si ha demanat l'eutanàsia, es pot estar a favor o es pot estar en contra, naturalment, però mereix tot el respecte a la seva autonomia i a la seva llibertat ètica. Per això honorem la Noèlia i totes aquelles persones que han demanat marxar en pau. Blindem que la llibertat de triar el propi final sigui d'una vegada per totes efectiva i real. La paradoxa del feixisme, en canvi, és cruel. T'obliguen a néixer, t'impedeixen morir amb dignitat i es desentenen absolutament de res més. Vostès volen desposseir la persona de l'últim espai de llibertat que li queda, el seu propi cos, i reclamar la dignitat i l'autonomia fins al final és, avui més que mai, el nostre millor acte de resistència. I entenc que siguin més de solució final que de mort digna. Però no es pot dir que defenses la vida si ignores tot allò que permet viure-la amb dignitat. Resulta evident que la mortalitat que deixen al seu pas allà on governen, que la protecció de la vida no és ni de bon tros la seva prioritat, ni tan sols la seva prioritat secundària. Siguin afectades de càncer de mama, com a Andalusia, siguin una de les milers de víctimes usuàries de centres residencials a la Comunitat de Madrid, víctimes de la inhumanitat del seu liberalisme a ultrança, siguin víctimes de la inversió en tauromàquia a la Comunitat Valenciana en detriment dels sistemes públics d'emergència, que si n'hi ha alguna cosa que perjudica greument la salut humana, vegetal, animal i especialment la democràtica, són vostès. Perquè, com deia el gran Antonio Machado, hay mala gente que camina y va apestando
la tierra, per la llibertat, per la sobirania individual i per la vida, que no és vida si no és digna, votarem en contra de les esmenes a la totalitat. Moltes gràcies.